El seu grup va tocar la setmana passada al Fusionart. Com s'anomena el grup? El globo de helio. I per què? Pues mira, el xic se diu helio. Helio sense H. Entonces ahí está el xoc. Helio es el gas este en H, es el gas que està dins dels globos. Fem música molt d'entrar ahí, sentir la música psicodèlica que se diu, ¿no? Entonces com anar de viatge, ¿no? En globo. Cada cançó és com un viatge, que diguem. Com Helio diu, bon rotllo psicodèlic. Viviu de la música o...? Ojalà, fill. De moment no, algo guanyem, mos dona pa instruments, pa cables i tal, però i pa sopar el dia del concert. Ens podries ensenyar al teu amic? El meu amic, tinc dos amics, Dos. senyor Ukelele i senyora Melòdica. Qui té com millor? Això és com dir, qui vols més, a ton pare o a ta mare? Al meu tio li han portat un ukelele. Sí? Així no. Este se diu ukelele soprano. Bueno, sé que tendrás que ganar, pero ¿ens podrías tocar algo? Claro. Alegre o trist? Pues mira, alegre. Alegre? Vale. Esta teniu que participar, ¿eh? Ese huevo verde lo ha puesto una gallina morada. Ese huevo azul lo ha puesto una gallina naranja. Pues vaig a seguir. Seré un seguidor. Bien. ¡El fan número 1! ¡Llame! Bueno, pues aquí hemos acabado la entrevista con Fran, el hombre del ukelele.